Com ja és habitual a l'estiu, l'Ajuntament aprofita el mes d'agost per dur a terme obres a diverses vies de la ciutat. Així s'ocasionen menys inconvenients als conductors mentre realitzen treballs de manteniment i millora de l'espai públic. Aquests dies s'han realitzat treballs d'asfaltat i senyalització al carrer de Galícia, concretament entre els carrers de Roger de Llúria i de Valls. Aquest tram de carrer, fins ara sense asfaltar, ara té sentit únic i disposa d'aparcaments en línia a banda i banda de la via. Els operaris també han estat treballant en un tram del carrer de Roger de Llúria, el que va del carrer de Galícia fins al gual del número 18. Les obres han anat a càrrec d'Asfaltat Riba, que ha comptat amb un pressupost de gairebé 29.400 euros. A finals d'agost també s'actuarà a diverses cruïlles de la ciutat per millorar-ne la pavimentació i amb l'objectiu d'afavorir la mobilitat.